és una obra que com a exposició ve a donar sentit al que fa molt pocs dies fèiem quan ensenyàvem la nova ordenació de les col·leccions d'aquest museu. Segur que el que dona sentit en aquesta exposició és que la gent hi penetri, l'entengui, la visqui i a través d'ella pugui aprendre aquesta maniobra que els hi prego que la interpretin i la llegeixin en el sentit més poètic i artístic i intel·lectual que hem de donar a l'expressió. És possible traçar aquesta línia contínua entre la tradició, la modernitat i l'avantguarda de l'art català, una línia que superi les fronteres de les disciplines, de les escoles, de les tradicions, una línia que estigui latent en les interpretacions artístiques dels últims segles. Aquest sotabosc persistent, és possible trobar-lo. Bé, aquest és un plantejament que en el seu moment era molt atractiu i és molt atractiu perquè d'alguna manera, i perdoneu-me la immodèstia, a escala és el mateix plantejament que ens hem fet en el tricentenari i que ha quedat sintetitzat amb aquest eslògan del érem, som, serem. La diferència és que nosaltres això ho afirmem, diguéssim, érem, som i serem, i en canvi en el cas d'aquesta exposició era intentar trobar una resposta. Però m'agradaria que la intenció, almenys, no sé què hi acabareu veient, però la intenció era de fer una ratlla, una línia seguida, on s'establís un discurs més o menys tensat, on les obres, com que la majoria estan desprotegides de marc, permet que hi hagi un gran contagi entre elles, hi hagi exercicis de tacte, de contacte, de transmissió de tacte entre elles, de les unes cap a les altres. Per totes aquestes qüestions, l'exposició d'avui ens sembla una magnífica expressió d'una banda, el progrés del nostre Museu Nacional d'Art de Catalunya, en segon lloc, els creadors del nostre país, avui personificats per en Pere Jaume, que donen forma a una de les principals característiques del nostre país, la creativitat, la innovació, les ganes de mirar endavant, de trencar fronteres, i en tercer lloc el tricentenari, perquè ha sintetitzat bé aquests tres trets que avui la societat catalana està vivint com mai, a recordar, a tenir una memòria sòlida del que ha estat, a plantejar les coses en termes d'aprofundiment democràtic i a imaginar un futur millor.